Aquí, a Skyline, hem vingut a dinar en aquest restaurant. Aquí hi ha unes vistes brutals, aquí. I estem aquí, en aquesta taula, asseguts. Aquí hi ha la taula. I aquí hi ha les vistes que tenim de Boston. Un restaurant, tal de tot, de la Skyline. Desvieu. Hola. Brutal aquest restaurant. Ara veurem si el menjar serà bo o no.